Atura't. Hey! No pots anar a la piscina amb aquesta roba. D'acord. On podem canviar-nos la roba? Podeu canviar-vos la roba aquí. Yupi. Yupi. Espereu-me. Hi ha alguna cosa que no va bé. No way! Sembla que ara està bé. Què passa ara? No podeu estar aquí sense els vostres pares. D'acord? Oh, yes! L'àvia és amb nosaltres. Yes! Aleshores, podem anar a la piscina ara. Nice job! Yupi! Wow! Oh, yes! Yupi! Okay. Oh no! Atura't. Oh, No pots saltar a la piscina. d'acord. No pots saltar aquí. Quina avorrida. Tinc una idea. Ei, fem-nos una selfie tots junts. Oh, yes! Excuse me? No pots utilitzar el telèfon a la piscina. Uau, això és tan guai. Vull provar-ho. Jo. Si us plau, vine aquí. Oh, yes! Sense joies dins la bola caminant. He acabat. Yes! Oh, yes! Atura't. Què? Altra vegada. No podeu baixar pel tobogan de cap per avall. No és segur. D'acord. D'acord.
més tornarem a fer això. D'acord. Nois, Sempre recordeu les normes de seguretat. I mai les trenqueu. Sigueu amables. Sigueu amables. Boo! Ivan, agafa. Vols jugar? nens, poseu-vos els barrets. No volem. I aquests barrets divertits. Ens agraden els barrets. Mono. Canel. Anak. Elefant. Aha. Fem una broma al nostre pare. Whoa! Yeah! Anem a amagar-nos. Oh. Uh-oh. Nons, on és tu? No hi ha ningú aquí. On són els meus nens? On són? Nens, mireu això. Què és això? És una casa de bombament. L'has de bombar. No PUC. Fixem-me provar-ho. Oh, Maria. D'acord. No puc. Noies, deixeu-me provar. Mireu què tinc, nois. Tinc més coses divertides. Mira. Assumez-vous. I qui té gana? Mireu què tinc. Sí, tenim gana. Sí, tenim gana. No és pizza de veritat. És una pizza de mentida. Així ens han pagat. Enterrem el pare a la sorra. Sí. Anna. No, nens. Voleu gelat de sorra. Sí. Xaxon, el vostre gelat està llest. Gràcies, Maria. De res, de res. Wow! Idea.
És un conjunt per a un constructor. Sí. Què és això? Oh! Vull cavar. Mira, això. He trobat alguna cosa, nois, ajudeu-me. És una cosa gran. Ajudeu-me! Què és aquest so? Ajudeu-me! Qui ha dit això? Ajudeu-me! Necessita ajuda. Anem. Ajudeu-me! Traiem-ho, ajudeu-me. Tinc una idea millor. Ups! Ten set. Triga massa. Necessito alguna cosa especial i en tinc. ¿Esto preparáis? 3, 2, 1, empeni. Alex, què estàs fent allà? Això és millor. Tornem a empènyer. Idea. No es mou. Mira, Alex, la seguretat abans de tot. D'acord. Uau! Bon treball. Alex, Dreta, esquerra, salta. Fet. yay. Yay! Wow! El treball en equip fa realitat els somnis. Divertim-nos al parc aquàtic. Ei, nois, gravem un vídeo junts. Va! No es permeten telèfons, els podeu perdre. Podeu jugar amb els vostres telèfons més tard. D'acord, Or. Excellent!
Mira aquesta alçada. Atureu-vos. No podeu córrer al parc aquàtic, podeu relliscar i caure, és molt perillós. Què hem de fer aleshores? Heu de caminar lentament i amb compte. Ara estava bé. Onades, onades. Això és tan divertit. Molt divertit. Molt guai. És el millor parc aquàtic Atlantis de tots. Molt relaxant. M'encanta aquest lloc. Oh, fa tanta calor. Vigileu, no oblideu el protector solar i els barrets. Heu de protegir la vostra pell del sol. D'acord, ho intentaré. Aha. Uau, ara és molt millor, gràcies. Hello. Oh, i una festa a la piscina. Let's go! No música alta, molesta als altres visitants. Ho sento. Aha. Anem, nois. Tinc gana. Vols una hamburguesa? Sí, gràcies. No es permet menjar, només acabeu el vostre menjar i després torneu. D'acord, d'acord. Jo vull de vainilla. Jo vull xocolata. I jo vull xocolata, xocolata. Està plovent. Atenció, atenció, alerta de llamps. Ei, no correu.